Hola, em dic Dialla Diarra, soc la presidenta de l'associació Lenquilla Barú. Treballem a salut sexual i reproductiva, mutilació genital femenina, matrimoni forçat i poligàmies. I treballem l'empoderament de les dones i drets humans. Hola, soc la Laura de la Morena i soc coordinadora i educadora de projectes d'èxit. Hola, soc en Pablo i soc tècnic de Valentes i Acompanyades. Hola, soc Laia Sima i també soc tècnica referent de Valentes i Acompanyades, una entitat que lluita per prevenir i abordar casos de matrimoni forçat, i us esperem el proper dimecres dia 30 a la Fira Solidària de Sants. Us esperem